Hola, servents i servilles. Em torno a adreçar a tots vosaltres. Per la Covid-19 tenim en aquests moments 25 casos positius i 11 positives al nostre municipi. A les dues residències de Gent Gran s'han fet els tests i tots els residents han sortit negatius. Una gran notícia. En aquestes dues darreres setmanes, des del CAP de Cervera s'han fet els tests PCR i això ha fet que alguns casos que ens consideraven possibles han passat a positius en Covid-19. Des de fa 3 setmanes, a Cervera tenim, amb molt poca variació, uns 36 casos entre positius i possibles. Per tant, estem en una situació d'estancament de la pandèmia. Encara que les dades acumulades des de l'inici van pujant, ara estem en els positius en un total de 66 acumulats. En els darrers dies, hi ha el mateix nombre de persones que han esdevingut casos nous, els que s'han donat de baixa al passar el període pertinent i sortir el nou test negatiu. Per tant, us vull expressar el meu sentiment de tranquil·litat, de que la Covid està en situació controlada a Cervera, però no hem de baixar la guàrdia i hem de seguir totes les recomanacions sanitàries. Al nostre municipi, com tota la regió sanitària, seguim la setmana que ve en fase 1. Per tant, les mesures no canvien respecte als actuals. Us demanem que siguin molt curosos, encara que fa molt de goig poder sortir a caminar, a fer esport i a menjar i beure. En una de les terrasses dels nostres parcs i restaurants, és molt important seguir el màxim possible les recomanacions sanitàries, com l'ús de mascareta. Sens dubte, una de les millors maneres de lluitar contra la propagació del virus. A la paella, fem atenció presencial de dilluns a divendres, de 10 a 14 hores. Però, si us plau, pel bé de tots, dels ciutadans i del personal de l'Ajuntament, us tornem a demanar que tot el que pugueu fer de forma telemàtica, per telèfon o internet, ho feu així, per evitar riscos en el contacte físic. La majoria de serveis que prestem de forma presencial, per les circumstàncies actuals, ho hem de fer amb reserva de cita prèvia. Per tant, demaneu la cita abans de venir a la paella. És la millor manera de prestar aquest servei. Alguns ara molt importants de cara a ajudar les persones que estan patint aquesta crisi, que de sanitària ha passat a ser també econòmica i social. Aquests dies hem pogut veure els camps del nostre municipi. La collita del cereal, de la colza i els pèsols està a pocs dies del seu inici. La bona collita que es preveu és una clara metàfora de que si treballem de forma conjunta, si anem a la una, superem la crisi. En les seves tres dimensions, sanitària, econòmica i social. Cervera i els cerveïns i cerveïnes ens en sortirem.